portes, soroll, sensació que no s'obriran aquestes portes que es van tancant. La imatge aquesta dura no es correspon per res, amb el que és la convivència i la vida que els espera de dintre. Hola. Quan vostè vagi al mòdul de destí, em trobarà vostè, allà hi ha un equip d'un metge, una infermera i un auxiliar que s'encarregarà de fer el seguiment, tot amb l'objectiu de millorar el seu estat de salut d'aquí fins que surti al carrer i llavors derivar-lo en els centres de salut exteriors. Aquí als serveis penitenciaris l'esport ho utilitzem com una via d'integració, de treball en hàbits, costums. L'esport educa, l'esport dona valor, l'esport dona salut. Vale, señores, seguimos. La seguretat facilita un ambient propici per a la reinserció. Aquí no hi ha una feina determinada, pot passar qualsevol cosa. La teva obligació és estar per tot. Pot ser que un tio estigui amb problemes familiars, pot ser que un tio tingui problemes de vis-a-vis, el que sigui. Haig de parlar, haig d'escoltar, haig de saber el que m'explica, haig de reciclar què m'explica i per què no m'explica. La teva obligació és escoltar la gent i intentar trobar una solució. Si no la trobes, donar-li passos o camins per trobar-la ell. Aquest apropament amb l'intern, ells t'ho agraeixen. L'escola ofereix als alumnes formació des dels nivells més baixos, com pugui ser l'alfabetització, fins a arribar als estudis superiors o als universitaris. També fem formació en llengües i en les TIC. ¿Cuál es el objetivo de que hablemos y de que vosotros me expliquéis cada uno los delitos que tenéis? Bueno, pues intentar ver qué estaba pasando en vuestras vidas en ese momento y a partir de ahí ver qué cosas podríamos hacer en un futuro para que eso no volviera a pasar, ¿no? Estem aquí per treballar a través de la meditació el canvi dels interns. Amb aquesta activitat intentem ajudar a buscar la calma, buscar la tranquil·litat, baixar l'estrès. Pintures com aquestes serveixen perquè els interns puguin expressar les seves emocions. En aquest espai el que fem, treballem les emocions, aprenem a posar nom al que sentim, aprenem també eines per gestionar les emocions i tots aquests aprenentatges els serveix de cara a la seva reinserció social. Aquestes són les sales on es fan els vis-a-visos familiars i els interns tenen les trobades amb les famílies. I aquí intentem que el vincle de la família amb l'intern no es trenqui. Els interns que estan treballant aquí han passat un període de formació primer. Molts d'ells no, és la primera vegada que s'incorporen al món laboral i aquesta és una oportunitat fantàstica d'aprendre un ofici i que aquest ofici té una projecció exterior. Al marge dels centres penitenciaris, si són els centres educatius de justícia juvenil, aquesta eina es permetrà, per una banda, facilitar el que és la integració social del jove o menor i, per altra banda, tot el que puguem fer per minvar les possibles víctimes que puguin haver-hi.
També fem molta feina fora dels centres penitenciaris, que sempre és l'últim recurs, com podria ser amb les mesures penals alternatives, els treballs en benefici de la comunitat, programes formatius i tractaments de desintoxicació. Ajudem els menors denunciats per un delicte i les persones que ho han patit a trobar la millor solució. I això implica una resposta moltes vegades diferent a un judici. També oferim atenció i suport a les víctimes durant tot el procediment judicial. Més que una feina... És el nostre compromís. El meu. I el meu. I també el meu. Treballem perquè tothom tingui... Una altra oportunitat. Fem que la nostra societat sigui més justa i més segura.